Aquest és el quadre que el pintor de les Franqueses del Vallès, Ramon Bufí, ha donat al seu municipi. Bufí ha explicat que dona el quadre en agraïment per l'exposició de la seva obra que es va poder veure aquest estiu a la Galeria d'Art Artemísia. La pintura es titula Ametllers. El quadre que he donat és un pastel sobre paper, són uns ametllers florits a Riells del Fai. I potser el vaig fer fa 3 o 4 anys. Les Franqueses fa 25 anys que està, en aquest cas, amb ell i ell amb nosaltres, i sempre intentem potenciar a través de la Galeria d'Art d'Artemísia o d'alguna altra manera els pintors locals. A banda del quadre, Bufí ha regalat uns quants exemplars del seu catàleg personal. Un d'aquests passarà a formar part del fons de la Biblioteca Municipal perquè tothom hi tingui accés. Bufí es considera un pintor prolífic, a qui ja de petit li agradava dibuixar. En el col·legi ja començava a dibuixar. O sigui, els dijous a la tarda, que tocava dibuix, era el dia que m'agradava més anar al col·legi. En canvi, quan hi havia matemàtiques o les taules de multiplicar de memòria, això no m'agradava gens. Amb aquest quadre són una desena les obres de Bufí que estan en mans de l'Ajuntament, 3 d'elles aquestes, que en l'actualitat pengen al despatx de l'alcalde.